Hola, molt bon dia a tots, amics de totes les redes socials, Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube, etc. Un dia més entre tots vosaltres així en lliçons per a distingir el valencià del català, lliçons de llengua valenciana. És el capítol 39, el 39è, i estem en estos moments, a dia d'avui, anem a veure com estem, anem a veure... 18. M'acaba de recordar que estem a 18 d'abril, dijous sant del 2019. Anem a les lliçons, com sempre, i recordar-vos que vos desitja a tots unes bones festes de Pasqua. El diumenge serà el dia de resurrecció. Celebrem la mort i la resurrecció del Senyor. Demà divendres celebrem ixe Via Crucis i ixa mort que tingué el Senyor, i el diumenge la resurrecció. La resurrecció que el feu que estiguera viu per a sempre. Això que fem normalment en Setmana Santa i els dies de Pasqua és un recordatori, però Jesús està viu des que va ressuscitar i està en el cel, i a través de l'Espírit Sant nos envia la seva força per a que puguem viure segons la seva voluntat. Dit això, anem a començar en les 3 parauletes, com sempre, de lliçons per a distingir el valencià del català. I anem a començar per una parauleta que és clavill. Clavill, una paraula molt valenciana que està seguint desterrar i suplantar pel català. Els catalans diuen escletxa, d'acord? Un clavill és el que en castellà diuen una grieta. Una grieta en la paret és un clavill, i en català és escletxa. Ara ningú utilitza la paraula clavill, que és la paraula valenciana que està seguint desterrar, però nosaltres tenim que seguir utilitzant-la, d'acord? Una paraula molt comú que tenim, calcetí. Calcetí en valencià, mitjó en català. La paraula valenciana és calcetí. I calça, les calces que se fiquen les dones per a no tindre fred en hivern. Pues una calça en català és una mitja. Una media en castellà, els catalans ho tradueixen directament i li diuen mitja. Però en valencià tenim una paraula genuïna que es diu calça. D'acord? Pues anem a repassar com sempre. Clavill, grieta en castellà, escletxa en català, d'acord? Calcetí en valencià, mitjó en català. I calça en valencià, mitja en català. Aquestes han sigut les 3 parauletes del capítol número 39. Espero que passeu uns bons dies de Pasqua, que vos mengeu la mona, que empineu el catxirulo i que siguin unes festes de Pasqua el més boniques possibles. Sabeu que els dies de Pasqua no són els 3 primers dies, diumenge, dilluns i dimarts, que són els que més celebrem els valencians. Els dies de Pasqua són 50, fins que arriba la festa de Pentecostés, d'acord? Estos són els 50 dies de Pasqua perquè representen tots els dies que Jesús es va aparèixer una volta ressuscitat a tots els seus discípuls. Es va aparèixer primer a Maria Magdalena només ressuscitar en el sepulcre, ella el va confondre en l'hortelà, en acabant se va aparèixer a molts més, els discípuls de Maús, es va aparèixer en la mar mentre torraven unes
uns peixos als seus discípuls predilectes i en acabant es va aparèixer a molts més durant 50 dies. Pues aquests 50 dies són els 50 dies de Pasqua, d'acord? Dies que són un dels més bonicos de tot l'any perquè fa una temperatura prou agradable, no fa massa calor ni fa massa fred. Ara pareix ser que anem a tindre pluges fins al dilluns de Pasqua, però les pluges han de ser benvingudes perquè sabeu que la nostra terra, la nostra comunitat valenciana, antic Regne de València, pues resulta que necessita molt d'això i així que donem-li la benvinguda encara que nos desbarata una miqueta aquestes festes de Pasqua, sobretot els primers dies. Tindrem més dies de Pasqua perquè en acabant ve la Pasqua de Sant Vicent, este dilluns que ve no l'altre, i després molts més dies de Pasqua fins a la festa de Pentecostés. Pues res més, amiguets, este ha sigut el capítol 39 de Lliçons per a distingir el valencià del català, que ho passeu molt bé, fins a la pròxima, que serà el capítol número ja 40. Serà el capítol que fa 40 de Lliçons per a distingir el valencià del català. Adeu.